Tavernes celebra la seva tradicional fireta medieval amb activitats i tallers per a tots els públics. La vesprada ha començat amb una fira artesanal d'empreses de les festes de moros i cristians. Pues enguany ha sigut un any un poquet especial perquè no comptàvem que el temps mos fera canviar la ubicació de la fira, perquè ja fa, en l'altra legislatura ja es començaren també, el barri del Pilar sempre ha fet festa. Es va començar en el tema de la fireta medieval i tal, les comparses van començar també perquè els interessa el vindre, apuntar un poquet d'ambient, guanyar algun duret per sobretot les abanderaes de cara a festes. I bueno, el Parc 1 de Maig és el que gastem sempre per a fer este evento. Crec que ha sigut un acert perquè la gent ha correspost molt bé. La veritat és que està a tope de gent, la gent està contenta. M'ha trobat en un avantatge que, a veure, quan ve la nit i tens que acabar la festa, tanques la porta i està tot ahí. Demà està tot muntat. Crec que els xiquets han disfrutat així com macosacos ahí, pintant, jugant en les cares pintades, demà té que vindre en l'arco, i els xiquets han disfrutat barbaritats. Les associacions invitem a totes les del poble, venen les que poden o les que tenen. L'Associació del Càncer col·labora tots els anys, Somnis també ha estat, enguany han vingut també des de la Beata de Benigani, han estat ahí venent loteria i pulseretes i ciris i tal. Seguidament, ha sigut el torn de l'actuació del grup musical Sin Rastro, que ha donat un gran ambient a tots els assistents. Estem molt contents perquè teníem moltes ganes de veure de nou esta fira així en el poble i ens agrada molt perquè n'hi ha moltes activitats. El canvi està molt bé perquè com l'oratge és una cosa que no podem previndre, ha sigut una bona alternativa. Sobretot, encara que no ha plogut molt, però és millor això que quedar-se sense fira. Sí, la gent està col·laborant molt, estan venint molta gent, també ha vingut molta gent de fora i això fa que el poble estiga unit i que estem tots passant tot allò més bé. Ens dediquem a events temàtics, tema medieval o qualsevol altra temàtica. En aquest cas, així en Montaverner han elegit en col·laboració amb l'Ajuntament la temàtica medieval. Sempre tot el que són espectacles, tot el que és decoració, sempre se busca estar dins d'aquesta temàtica de la festa elegida. Solem anar per un mogolló de pobles i de ciutats, en aquest cas així ens estan tratant espectacular. També, per als més menuts, s'han fet 2 tallers, un de collars i l'altre d'espases de globus. Així som tots que ens coneguem i tots venen, el diuen que bo, això, allò, l'altre. A mi m'ompli molt. Jo, mira, cada vegada m'agrada tot això. Tot el que tinguem, tot és artesania pura. Tot ho fem nosaltres, des de dalt fins a baix. I està tot boníssim. No porta additius ni conservants, està fet conforme toca. Som 4 generacions en esta, que això és molt... Si ho aguanten molt no ho sé, però de moment estem així al pie del canyón. Entonces, no sé, empanadilla, fregint la tomaca, la verdura, tot passa per mans. A més, la comparsa abanderada del pròxim any, els Taverners, han participat amb una parra a preus populars. Sí, a veure, així hem vingut a petició de l'Ajuntament per mitjà de la Diputació de València. És una fira que fem itinerant per tots els pobles de la província de València que ho sol·liciten i on anem a mostrar tot el que fa falta per a fer una festa moros i cristians. Tant trajes, carrosses, xilabes, bolsos,
tema de decoració, tot el que necessita un poble per fer una festa, així en esta fira està. I, a veure, ha sigut un ambient molt participatiu de gent, a comparació amb altres poblacions, degut a que n'hi ha altres activitats en el poble i això sempre beneficia a la fira, perquè una fira porta al final visitants uns a altres. I està sent molt positiva. Al final, Montaverner també és una població molt festera, on hi ha moltes filaes i està sent molt positiva. Una vesprada on tot el poble de Montaverner i la gent de les localitats veïnes han pogut gaudir de la millor música i activitats.